Un cop puc visualitzar el text entrada, doncs que ha pogut canviar-se, text hola, el que vull fer és enviar-ho això al rerefons, al backend. Identificaré el rerefons que he posat al vinqml com RF, i quan fem clic a autotramet li posarem que rf.rzcadena sigui igual a text input.text. Veiem si ens compila. Això està molt bé, però hauríem de veure que arriba al C++. Per veure que ens arriba al C++, me vaig a rerefons.cpp i aquí hi posaré un include qdebug, i aquí sota qdebug des de C++, i posem que visualitzem la cadena. Ara ho anem a posar en marxa i veiem que ens diu que des de C++ també rebem qualsevol text d'entrada que hagi canviat. Això és degut a que estem posant-li dintre del rerefons que aquesta cadena correspon a la cadena del rerefons.